No, el micro l'has encès? Segur? Hola, boniques i bonicos! Com esteu? Benvingudes i benvinguts un dia més al meu canal de YouTube. En el vídeo d'avui vos volia ensenyar quines coses han sigut les més buscades en el senyor Google durant este 2017. Aleshores hi ha una aplicació, bueno, no se pot dir aplicació perquè en realitat és una pàgina web del propi Google que s'anomena Google Trends. Tu, per així vos vaig a ficar com se fa, fiques en Google, si no te saps el nom, pues fiques les coses més buscades en este 2017 i t'apareix així la pàgina en la que pots elegir en quin país vius i te fica del teu país quines han sigut les 6 coses més buscades, però va per ítems, perquè per exemple te fica de cine, televisió i sèries, d'esports en general. També pots buscar, en compte de en el teu país, pots buscar en el món en general quines coses han sigut les més buscades a nivell mundial este 2017. I majorment això és com un poc el cotillerío de lo que busca la gent en internet, que s'aneu a sorprendre en algunes de les respostes. Aleshores, la primera opció que te dona és cine, televisió i sèries. En este àmbit, la paraula més buscada ha sigut ni més ni menys que Eurovisión. La veritat és que no recorde ni quién ha Eurovisión este any. ¿Quién ha Eurovisión este any? Manel, ¿quién ha Eurovisión? Abraham Mateo, ¿no? Ah, clar! El que ha Eurovisión este any va ser el Manel, este que anava en la guitarreta que va cantar penosament mal. Pues això és el primer que hem buscat en este 2017 a Google. La segona de cine, televisió i sèries és HBO, la plataforma digital esta en la que ara pots veure pel·lícules i sèries com Juego de Tronos, que per cert encara no l'ha vist. I la tercera, els Òscar. Després, en l'àmbit esportiu, la primera paraula o paraules buscades ha sigut Liga Santander, la segona ha sigut Eurobàsquet i la tercera, atentos, ha sigut Neymar, el jugador del Barça que va ser ahí un poc polèmic, que si se n'anava, que si es quedava, que si Piqué pujava una foto en ell, que si sí, que si no. Bueno, al final li vengueren per una millona a un altre equip que no me pregunteu quin és perquè no ho sé. La tercera, que hem buscat en general, vale? Te fica general, aleshores. El primer ítem que més hem buscat ha sigut Catalunya, ja me direu per què. El segon ha sigut atentado en Barcelona. I el tercer ha sigut Bimba Bosé. Ara passem a l'apartat de personalidades. Personalidades més buscades este 2017. La primera ha sigut Bimba Bosé. També suposo que com va faltar, pues creava expectativa. La segona personalitat més buscada en este passat 2017 ha sigut Puigdemont. Per què serà també? Vos ho dic. I la tercera ha sigut Ángel Nieto, també el motorista que va faltar este 2017. Però és que mireu, vos estic dient el rànquing dels 3, però és que en personalitats m'ha cridat l'atenció una persona que està en el número 5, en el number 5 d'este rànquing, que ni més ni menys que és la Andrea Janeiro, o sea, la hija de Belén Esteban, Andreita Cup del Pollo, coño. Després tenim les preguntes, te fica ¿cómo? Y tú ya interpretes por lo que vuelves. En el cómo, el primer está ¿cómo eres según tu nombre? Vos he de dir que yo no ho he buscat mai en la vida. Després ho buscaré i ja vos contaré que cómo soy. La segona pregunta és ¿cómo hacer slime? El slime, per als que no sapigueu, és el moco verde este que ara està de moda, bueno, verde no, de tots els colors, ara està de moda de tots els colors. I els xiquets, i no tan xiquets i xiquetes, es dediquen a fer-lo en casa. Jo l'he provat i no m'ha eixit. I la tercera pregunta és que esta pregunta és brutal, la veritat, i també la buscaré, perquè és ¿cómo hacer torrijas? Podria ser ¿cómo hacer croquetas? No, torrijas. Pues mira. L'última part que és en este rànquing de coses més buscades en Google és la pregunta ¿qué es? I la primera és ¿qué es el artículo 155? La segona és ¿qué es TGSS? Que jo no sé lo que és. Vos deixaré per així baix, ara ho buscaré i vos deixaré què és. Què és el TGSS? I la tercera és ¿qué es la DUI? I fins així el vídeo d'avui, espero que vos hagi agradat, com sempre vos dic, si ha sigut així, em podeu donar
una maneta cap a dalt, es podeu subscriure al meu canal, podeu fer-me comentaris i totes aquelles coses que vos donen la gana, que per això estem així, per a que me digueu el que vos avellisca. També em podeu fer suggeriments de nous vídeos o que vos avelliria a veure, perquè jo tinc moltes idees al cap, però també una ajudeta mai ve mal. I avui tinc dos coses que dir-vos, dos recomanacions. La primera cosa que vos he de contar és que les Merudes d'Ontinyent per segon any consecutiu fan un concurs de relats eròtics amb perspectiva de gènere. Podeu participar totes i tots. Vos deixo per així la informació i així vaig també vos vaig deixar l'enllaç on podeu contactar amb elles, així que des d'ací vos anime a que ho feu. Jo m'he proposat també fer un relat, ja vos el llegiré quan el presenta al concurs i aquestes coses. I la segona és que tinc la recomanació musical setmanal, que és... Que no pareu, arriba l'AMC que vos deixa zero, de cada un ovari més gran que el seu peu, i arriba taxi no se'n va, foteu-vos, arriba la Tessa, i és que no pareu, arriba l'AMC que vos deixa zero, de cada un ovari més gran que el seu peu, i arriba taxi no se'n va, foteu-vos. Ara sí que sí, ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo. Pensaven que no estava, no, solte per la boca lava, no podran en mi ningú d'estos calatrava.